Gracias, presidenta. Honorable consellera, su departamento se ha caracterizado, por desgracia, por impagos de importes millonarios a los centros que atienden a personas dependientes. Y usted, ante estos hechos, siempre ha dado la misma excusa, que la culpa es de Madrid, dejando la responsabilidad de la atención y el cuidado de estas personas a esos centros. Mire, yo no voy a entrar en el juego de quién tiene la culpa de estos impagos, porque lo que le importa a estas personas no es quién tiene la culpa. Seguramente tanto usted como los responsables del Gobierno central tienen bastante culpa. Lo que voy a entrar es en qué han hecho ustedes con el dinero finalista para estas personas que ha recibido la Generalitat del Estado y que ustedes no les han pagado. Mire, ya en 2012, en mayo de 2012, produjeron ustedes el primer impago a estos centros, y cuando recibieron el pago de los importes finalistas del Estado, no lo destinaron al pago de estas cantidades debidas a los centros. ¿Qué hicieron con ese dinero? ¿A qué lo destinaron? ¿Por qué no lo pagaron a las residencias? Lo mismo le digo con los importes correspondientes al mes de mayo de 2013, que pagó el Estado en tiempo y forma, y ustedes no pagaron tampoco a las residencias hasta un año después. Estamos ante una malversación de fondos públicos, porque esos importes, señora consellera, son importes que la ley obliga a destinar a las finalidades que están expresamente establecidas en la ley, a pagar a las personas dependientes, y eso no se hizo así cuando se recibió ese dinero. Té la paraula per respondre l'honorable senyora Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, per parlar en aquests termes, vostè abans s'hauria de documentar millor i hauria de conèixer quin és el grau d'infrafinançament crònic que pateix l'aplicació de la llei de la dependència, no només a Catalunya, sinó al conjunt de l'Estat. Quan parla vostè d'impagament, suposo que es refereix a això, als incompliments de les previsions de la llei, a les contínues retallades, però si refereix al govern de la Generalitat, als diferents governs de la Generalitat des que va entrar en vigor la llei de la dependència, hauríem de parlar de sobreesforç per cobrir allò del que l'Estat es va retirant progressivament quan parlem de dependència, de sobreesforç i de responsabilitat, perquè per impagaments, els del govern de l'Estat en matèria de dependència, primer amb el Partit Socialista, després amb el Partit Popular. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Me demuestra usted lo que le digo, que a usted le gusta el debate de quién tiene la culpa. Yo no estoy diciendo si el Estado paga cuando debe o no. Lo que le estoy diciendo es, con las cantidades que ha pagado el Estado, y que son finalistas para destinarlas a las personas que lo están pasando mal, a los dependientes de Cataluña, y que la Generalitat, cuando las recibió, no las pagó a los dependientes, ¿qué hizo la Generalitat? Porque cuando un dinero que se recibe y que la ley obliga a destinarlo a unas finalidades, no se destina a esas finalidades, podemos estar ante una malversación. Señora Munté, usted no me ha contestado la pregunta. Mayo de 2012, no abonadas las prestaciones de la dependencia a los centros residenciales. Mayo de 2013, no abonadas las prestaciones a los centros residenciales. Cuando el Estado abonó las cantidades finalistas correspondientes, ustedes no las pagaron hasta mucho tiempo después. ¿Qué hicieron con ese dinero? Té la paraula per respondre l'honorable consellera. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, tornem-hi. Les prestacions no s'abonen als centres residencials. Les prestacions s'abonen a les persones, als usuaris, als beneficiaris de la llei de la dependència. I aquestes prestacions estan perfectament garantides per llei. Vostè em diu què fan amb els diners finalistes. Doncs a vostè què li sembla? Aplicar-los literalment als drets que se'n deriven de la llei, als serveis i a les prestacions de la llei de la dependència. I miri, malgrat aquest infrafinançament crònic de la llei, el que fem no és altra cosa que fer un sobreesforç econòmic per arribar a tot, evidentment amb moltes dificultats, i li posaré exemples concrets. Miri, l'any 2008 l'aportació del govern de Catalunya al finançament de la llei era d'un 65,6%, l'any 2013 ja era del 83%. Impagaments, no, sobreesforç. Per altra banda, l'aportació de l'Estat és la més baixa de la història. L'aportació dels usuaris per la via del copagament ja supera a l'aportació que fa l'Estat. Però més exemples concrets. Què fem amb els diners de la llei de la dependència? Els que ens arriben i els que posa el govern de la Generalitat en exercici d'aquesta responsabilitat. Doncs molt fàcil. Més de 27.000 persones ateses pels serveis d'atenció domiciliària.
46.000 places de residència de persones grans tenen finançament públic, total o parcial, i això és un 72% del conjunt de les places que existeixen a Catalunya. Per cert, dades d'un informe de SADE i de la patronal residencial ACRA. Si això ho traslladem a l'àmbit de centres de dia, són 9.000 les places que tenen finançament públic, en aquest cas el 52% del total, i 97.000 cuidadors no professionals que perceben una prestació econòmica. Un esforç que està al límit però que continua sent una prioritat dins de la previsió de pressupostos del 2015, per exemple, per fer efectiu el restabliment de les prestacions econòmiques vinculades. La dependència té la màxima priorització dins del pressupost del Departament de Benestar Social i Família. I quina llàstima que vostè no faci referència al